Sí, doncs mira, jo em dic Antoni Falgueres Pujol, soc ara el que porta les riendes del celler de Gelida, al carrer Vallespí, però ja som la quarta generació que estem en el mateix punt venent vi. Sí, jo crec que encara ens falta molt i, per exemple, de vegades he donat l'exemple que, per exemple, quan encara vas a l'Empordà i veus ja ara, actualment, s'ha transformat bastant, però és clar, quan passes la frontera i, per exemple, Banyuls, amb aquelles terrasses, amb aquells vins que potser li han donat la cosa determinada de que un Banyuls va bé per la xocolata o jo que sé, que un Moscat de Ribes Altes fan anys que estan promocionant, que cada zona, per exemple, la de Xampanya, està molt delimitada i han sabut donar-li molt de prestigi. A nosaltres jo crec que encara ens falta molt. En aquests anys també ha variat bastant, perquè com ens fan enrabiar tant, és clar, la gent, quan nosaltres ve un client, li diem quin vi vol, un vi de català, un vi de Rioja, un vi del Duero, un tal, i si el fas reflexionar una mica, diu, què coi, anem al català, i això és el que ens salva molt, de que la gent se senti una mica ambaixadora dels nostres vins. I això ha passat molt amb el cava, que hi ha gent que se li tindria a posar una medalla perquè és l'ambaixador més bo que tenim, perquè quan va amb uns amics del País Basc o va amb uns amics d'Andalusia els hi demostra que tenim el cava molt bo. Falta també que surti aquest una mica més d'ímpetu amb que tenim vins molt bons i que podem, diguéssim, presumir de vins. Sí, mira, això de vegades em toca arreglar amb restaurants típics catalans que jo, quan vaig, em diuen què et sembla la meva carta? Dic, home, molt bé, però és que sembla que faci, jo què sé, cochinillos o asados o tal, perquè tens molts vins d'altres zones que amb el reflexe de la teva cuina no es reflexa amb la carta, perquè tenim moltes dominacions d'origen aquí a Catalunya i jo què sé, per exemple, com ara fa un moment parlàvem amb una escudella en Cardolla, un vi novell, o per exemple els italians o els francesos tenen molt el tema del quilòmetre zero, o sigui, d'oferir els vins del voltant d'ells, i aquí encara això falta bastant. Sí, jo sempre estic d'acord amb les dominacions d'origen i que apoyin els seus ceps típics i les varietats típiques de la zona, perquè de vegades, és clar, quan et venen amb els chardonnays, els merlots, els cabernets, això ho fan a tot el món i per mi és una mica pèrdua de temps. En canvi, quan et venen amb una garnatxa, amb una pansa blanca, com hem dit, amb totes aquestes varietats autòctones, pots disfrutar oferint-los a tot el món, no? Perquè són úniques. Sí, això funciona i gràcies perquè entre tots ho tenim de fer tot, no? Jo crec que la cultura del vi ha arribat quan la gent s'ha posat a escriure i recomana coses. De vegades, esclar, et quedes parat perquè alguna cosa que dius, home, això com és que està en aquest punt, no? Perquè, no sé, et diré, per exemple, nosaltres a la botiga mirem de tindre productes bons, però, per exemple, que sigui el productor el que el fa. O sigui, hi ha moltes etiquetes que, si les llegíssim, quan posa elaborado por para, és un senyor que només hi enganxa l'etiqueta. D'aquests ja no en volem tindre cap. I de vegades, quan veus aquests muntatges que es fan, que surt a la premsa, un envasado por para, com un producte de gran qualitat, dius, però si aquest senyor només enganxa l'etiqueta. Però llavors ja es desprestigia el que ho escriu. Una mica complicat perquè també, diguéssim, tenim molt diner al carrer i és difícil de vegades de tornar-lo a recollir perquè la gent se't retrassa, hi ha també molta competència, molta gent que es pensa que això és bufar fent polles i es posa al mercat i és bastant difícil. Fantàstic, o sigui, a mi m'agrada molt perquè la millor convicció que fas és quan una gent veu aquest producte, no? L'únic que de vegades es tindria que també tindre en ment que qui t'ha enviat el client
és, per exemple, el comerciant, no? Llavors, que la gent compri allà, a mi no m'apura això, perquè és quan et fa gràcia i quan això, però que a vegades els preus siguin corresponents, o sigui, i que, per exemple, amb el client aquell dia se l'invita amb una ampolla, se'l vol invitar a dinar, tal, el que sigui. Però, per exemple, tenim firmes aquí a Catalunya que li envies al client, llavors t'agafa la direcció, ja comença a enviar els e-mails, li comença a enviar les ofertes i tu no has vist mai més aquest client. Hi ha canals per tot, O sigui, jo, per exemple, no estic en contra de que el que vulgui vendre per directe, que vengui directe, però esclar, llavors que s'oblidi de mi. Jo diré el que vol que ell i jo féssim una labor. Llavors jo amb aquest l'apoyaré, a l'altre li diré, ho sento molt, però vés a vendre a la senyora Maria del 5è i vés a portar l'ampolla quan te la demani. Jo crec que sí, nosaltres, per exemple, ens hem especialitzat i mira, el que arribes a un punt que la veritat és que venem el que ens agrada a nosaltres, o sigui, el que nosaltres veiem que hi ha a darrere un sacrifici, un producte que es pot oferir, que pot quedar bé, o sigui, que el primer convençut tenim d'estar nosaltres per oferir-lo al públic, no? I això funciona, és un boca-orella que va funcionant i quan tens productes de màxima qualitat i, per exemple, moltes vegades ens hem posat a sentar-nos amb els proveïdors i dir-li, escolta'm, per què no fas això una mica més bo i encoratjar-los a que la presentació sigui més bona? O sigui que jo crec que aquest 1+1 que fan 3 és aquestes coses, no? De poder tindre la visió del que vol el mercat. Bueno, ara estem amb les noves tecnologies i bueno, jo ja m'he quedat una mica parat i per sort tinc amb el Ferran, que és el fill, que domina tot això de la tècnica de que molts dies el veig a l'hora de dinar amb l'ordenador i és que està parlant amb un client dels Estats Units o amb un client d'Alemanya o de tal, que li demana coses per aquí i bueno, és una passada, no? O sigui que ara estem enviant vins a tot el món, cosa que no passava, no? I després el tema de la Meritxell és el tema de comunicació, aquest tema de fer tastos amb els clients, de fer jornades de presentar-los nous productes, ella també escriu a La Vanguardia, o sigui, vull dir que, bueno, satisfetíssim perquè sense voler els he involucrat en tot el tema i s'han posat fins a dalt de tot. Jo, mira, crec que hem fet un negoci que diguéssim, és sostenible, que és el sostén d'una família, que no ens apurem, diguéssim, per vendre més ni per ser els millors del mercat, sinó que ens agrada treballar, que els nostres clients es trobin bé amb nosaltres. De vegades molts clients em diuen, escolta, fa temps que no vinc, però avui tinc un compromís i vull que em solucionis i tinc aquest sopar o tinc aquest dinar, em ven unes persones especials, què podria fer i tal, i això ens encanta, o sigui, vull dir, ens agrada. Jo per Nadal, quan tenim tanta feina, moltes vegades dic a casa plegaria, perquè aquest ritme no es pot portar, no? O sigui, m'agrada tenir una qualitat de vida i aquesta qualitat de vida és quan disfrutes amb el negoci. Un reconeixement que ens fa que tinguem que apretar més i jo els deia, ostres, em sento que potser aquests anys no he col·laborat massa amb el tema de l'ICABI, que sempre havien col·laborat en les primeres mostres de vins i tal, i sempre desinteressadament i aportant idees i d'això, i ara fa anys que no se'ns crida ni se'ns deia res, i és que jo pensava, bueno, doncs aquests s'han oblidat una mica de nosaltres, no? Però va ser l'altre dia una sorpresa i a més rebre el de comunicació de l'amic Jordi Estadella, que com t'he dit era un dels amics que tenia, una llàstima, i el que m'encoratjava molt a dir, ja has provat això, ja has vist allò, i tal, i m'ajudava moltíssim, com era un gran gourmet, doncs només faltava que jo descobrís un vi que estava bé i ell un altre i ens el passéssim i anéssim a provar i moltes vegades havíem fet 1.000 quilòmetres per anar a veure un elaborador.